Els inicis de Terra de Trobadors va ser uns actes que es varen posar en marxa des de l'Ajuntament, la Diputació, perquè el Castelló era un poble d'origen medieval i aleshores per fer uns actes culturals en aquest sentit. Hi havia petits concerts, hi havia després xerrades i conferències que encara actualment s'estan continuant. I llavors s'hi van anar afegint gent del poble que per col·laborar-hi. Hi havia una persona de cultura, a part del regidor, que ho portava i llavors amb ella vàrem crear una espècie de coordinadora, o sigui, un grup d'entitat, de les entitats que hi havia al poble, que hi volguessin col·laborar, i a partir d'aquí es va posar en marxa petites coses, cada any alguna cosa més. La coordinadora de Terra de Trobadors es comença a reunir a finals de gener i cada mes es fa una reunió. I es van programant una sèrie de temes, llavors si els grups què es farà, què vindrà, i llavors, quan ha passat el Festival Terra de Trobadors, es fa una altra reunió per valorar com ha anat. No és només per donar-nos a veure, mira, ha anat tot molt... No, perquè tothom en allà tregui els fallos que hi ha i intentar millorar-ho de cares a una pròxima edició del festival. La dimensió que ha agafat aquest festival no ens ho podíem pas imaginar, perquè el primer any es havia intentat muntar un mercat medieval. Quan va ser l'hora no es varen presentar les parades i llavors hi va haver un grup de gent que encancel·lava en Joan Guïbes, que va ser el que va posar en marxa el primer mercat medieval. Però no pensava mai que agafés, o sigui, tenia aquesta part antiga de tocar la basílica i prou. I ara està tota aquesta plaça de la basílica, estan a la plaça Jaume I i a carrers del Call Jueu. Per mi el festival doncs, m'ha implicat ja des de molt principi, perquè formava part de la Comissió de Reis, i aleshores vàrem posar en marxa o col·laborar amb el sopar, i a partir d'aquí cada any doncs, sí que representa una feina, però són uns dies que a veure com els espero, perquè ens ho passem molt bé, amb la gent que ho organitzem doncs, tenim molt bon ambient. Després, estant aquí en el mercat, a la banca, em permet veure gent a vegades que feia anys que no veia, perquè el dia del mercat mou molta gent i ve gent de molts diferents llocs de les nostres contrades. Aporta una mica a nivell de tota la gent uns dies de festa, gent que ve a visitar, i també en els comerços i en els bars i tot això, jo crec que és com un final de temporada i que és allargar-lo una mica més, perquè si no, a primers de setembre Castelló pràcticament estaria mort, i en canvi aquests dies, doncs, tant els restaurants com els hotels, com els bars, tot està ple de gent. Cada any s'escull un tema relacionat amb el que passa. Aquest any s'ha triat el de la batalla de Muret. Altres anys, per exemple, va ser quan es va fer el mil·lenari de l'Església, va ser l'Església en l'edat mitjana. Això depèn del tema. Aleshores, comença el dia 5 a la tarda, ja hi ha la primera conferència, el dia 6 continuen les conferències i es comença amb el sopar medieval. Després, el 7 i el 8, doncs hi ha el mercat, el dia 7 a la tarda hi ha el torneig i és la cercavila, després tot el diumenge hi ha actes per totes les places i carrers, igual que el dissabte. I al final, a la tarda, es fa la cloenda en aquí la plaça de la Basílica de tots els grups que han participat en el festival. Es fa una gran festa en aquest sentit.